En una economia capitalista, els preus que paguem pels productes i serveis els fixen els empresaris. Des de mitjans del 2021, l'augment del preu de l'energia, les matèries primeres i els aliments han dut els empresaris a pujar preus per compensar l'augment dels costos de producció, aprofitant la situació per a pujar els preus per sobre l'augment dels costos, produint-se un benefici extraordinari per la majoria d'empreses, i en especial per a grans empreses de sectors com la banca, l'alimentació i l'energia. Vegem, per tant, que la inflació té dues causes. Una és l'encariment dels costos i l'altra, l'augment dels beneficis empresarials. I és que els forts augments de preu de l'energia o dels aliments no s'han produït perquè ara siga més costós produir electricitat o cultivar blat, sinó perquè empresaris i especuladors financers han aprofitat la incertesa i l'alarma provocades per la pandèmia i la guerra d'Ucraïna per especular i pujar els preus. Així doncs, veiem que el principal culpable d'un augment de preus que no es veia des dels anys 80 és el propi sistema capitalista. Són els empresaris els que han pujat preus per obtenir beneficis extra, mentre que la classe treballadora observem com el nostre poder adquisitiu cau en picat. I aquest benefici extra que han guanyat el voldran preservar. Ens diran que si ens pugen el sou es veuran obligats a seguir pujant els preus. Però això és mentida. Hi ha una manera de mantenir el poder adquisitiu de la classe treballadora sense que pugin els preus, reduint el marge de beneficis empresarials. És perfectament viable mantenir el poder adquisitiu de la classe treballadora si es redueix aquest marge de beneficis. Que els preus pugen un 10%, però que els nostres salaris seguisquin igual, és com si ens estigueren retallant un 10% el sou, però sense que es note tant. Fem que es note. Només ens calen dues coses per aconseguir-ho: organització i lluita de classes. Afiliem-nos als sindicats, organitzem-nos a les plataformes i col·lectius i eixim al carrer. Unim-nos contra la pujada de preus.